El rival del Joventut Badalona al següent partit de la Lliga Challenge és el Bàsquet Leganés. El conjunt madrileny porta un balanç de 10 victòries i 9 derrotes i actualment ocupa la 8a plaça de la classificació. L'equip de Leganés ha acumulat 3 victòries en els 4 últims partits i l'única derrota que acumula en aquest període va ser per 58-60 en la darrera jornada. Mostra que és un equip que batalla i que està en bona forma física. Destaquen 3 jugadores especialment de l'equip de Leganés. Aminata Sangare, de Mali, té un promig de 11 punts i 9 rebots i actualment és possiblement la millor jugadora del conjunt. Forta en defensa, captura rebots i sobretot té molt bona presència física. Alba Sánchez, la de Tenerife, és una gran tiradora, 42% en triples, 11 punts i 3,5 rebots. És possiblement l'alè que fa el balanç defensiu i ofensiu millor de l'equip. I Maria Berneda, la de Vilanova i la Geltrú, 9,7 punts i 31% en triples, és l'escorta titular i actualment està tenint un bon moment de forma. Per part del conjunt de Vizcaíno, el balanç de la penya també és de 3-1, amb un total de 13 victòries i 6 derrotes. Destaquem pel conjunt en el bon estat de forma de Tani Mayo i Alima Dembélé, les dues jugadores interiors que estan demostrant tenir molt de potencial i molta presència en l'equip de Vizcaíno. En el partit d'anada, la penya va guanyar de més 26 i farà bé de no refiar-se en l'estat de forma del Leganés per sumar una nova victòria. En ells està optar a pujar a classificació i anar als play-offs directes. Com dic, el conjunt de Vizcaíno està jugant suficientment bé, molt regular, i està tenint bons percentatges en el tir. Esperem que la doble jornada sigui positiva per tots equips i esperem que aquest cap de setmana, a la Liga Challenge, el Joventut sumi una nova victòria.